a fer un nou exercici Word, per això obrim la carpeta PRI, anem a buscar el nostre curs i la nostra carpeta personal. I farem un nou document, botó dret al ratolí, Nuevo, Documento de Microsoft Word. Recordeu que ens posem a sobre i fiquem canviar nombre, borrem i fiquem Word, exercici 3, intro. I l'obrim. Avui aprendrem a escriure, però en quadres de text. Per fer això hem d'anar a la segona pestanya que es diu Insertar i busquem aquesta opció que diu Quadro de texto. Cliquem un cop i podríem triar molts models, però ens interessa dibuixar-lo nosaltres. Per tant, venim aquí on diu Dibujar quadro de texto i cliquem. El ratolí es transforma en una creueta. Ara hem de clicar i amb el botó clicat tot el rato, el principal, arrosseguem i dibuixem un quadre de text. Aquest quadre de text, molta atenció perquè podem fer dues accions. Una, clicar dintre i així podem escriure. Però si vull moure el quadre de text, un cop a dintre i després posar el ratolí a qualsevol de les línies i veure com es transforma en una mena de creueta. Ho veieu, oi? Quan jo veig aquesta creueta, ara, clico i mantinc clicat el botó, igual que quan dibuixava el quadre. I ara el puc moure allà on em doni la gana. Per exemple, aquí. I aquí escriurem, per exemple, el nom d'un menjar que ens agradi molt. Per exemple, ho escric tot en majúscules, macarrons. Ara el que farem és agafar aquest quadre, seleccionar-lo com si l'anéssim a moure, clicar un cop aquí, però aquest cop fem Ctrl+C per copiar, clico un cop a fora i faig Ctrl+V per enganxar. Busco la creueta i moc el segon quadre que acabo de copiar i enganxar. Com que hem copiat el primer quadre, no cal que el torni a copiar. Puc tornar a fer directament clicar fora, Ctrl+V i apareixerà un tercer quadre que torno a moure. Clico fora, Ctrl+V i apareixerà una altra còpia. Moc, clico fora, Ctrl+V. I així farem uns quants quadres i ara directament escriurem coses que ens agradin, menjar que ens agradin a mi i a la meva parella. Doncs, per exemple, l'arròs. Un cop tenim tots els quadres, cliquem els quadres, busquem la creueta i els ajuntem tots a un cantó. Per exemple, així. I després farem coses que no ens agraden a aquest cantó. Per fer això, anem a Insertar, però en lloc d'escriure quadres de text, també us vull ensenyar que es pot escriure amb formes. Cliquem aquí on diu Formes i atenció perquè apareixen multituds de formes. El que passa que per escriure no són bones totes. Us recomano, per exemple, aquestes o aquestes i aquestes d'aquí. Clico aquí, clico, arrossego i moc. I el mateix per moure. Recordeu que heu de buscar aquest símbol. Aquest cop, la diferència és que un quadre de text i una forma és que la forma, el símbol, apareix. I l'altra diferència és que clicant a dintre d'un quadre de text puc escriure, però clicant a dintre d'una forma no puc escriure. Per escriure aquí he de fer-ho al revés. He de fer botó dret al ratolí i buscar l'opció Agregar texto. Quan faig això apareix un cursor i puc escriure coses que no m'agraden. Per exemple, les sardines. Anem a dibuixar una altra forma. Insertar, formes. Clico, arrossego i recordeu que la podeu moure i botó dret, agregar texto per escriure. Ja hem acabat d'escriure les coses que ens agraden i les coses que no ens agraden. Ara guardem el nostre treball clicant un cop i ja podem tancar.